En un context en el que costa accedir a una llar digna per culpa de l'encariment del lloguer, la Generalitat de Catalunya ha posat en marxa una mesura clau: la limitació de preu del lloguer a les zones en mercat d'habitatge tensat. Aquesta regulació s'emmarca dins de la Llei Estatal pel Dret de l'Habitatge i permet fixar topalls de renda en funció de l'índex de referència del lloguer. Això vol dir que els nous contractes no poden superar ni el valor de l'índex ni el preu anterior del mateix pis. Què es considera una zona tensada? Aquell municipi on el lloguer creix més ràpid que els ingressos de la gent o on el cost de l'habitatge supera el 30% dels ingressos familiars. Per determinar aquestes zones es té en compte l'evolució dels preus del lloguer en els darrers anys, els ingressos mitjans de la població, l'oferta d'habitatge disponible i l'impacte del lloguer sobre la despesa familiar. Quan una zona es considera tensada, els nous contractes de lloguer han de respectar l'índex de referència que determina el preu per metre quadrat de la vivenda segons la ubicació, l'antiguitat, les característiques. Els petits propietaris poden mantenir el preu anterior o ajustar-se a l'índex i els grans propietaris amb més de 5 habitatges han de complir-lo estrictament. A més, no es poden repercutir despeses addicionals com els serveis comuns si això implica superar el límit fixat. Amb aquesta mesura, la Generalitat vol frenar l'especulació i garantir més igualtat d'oportunitats per accedir a un habitatge digne.